diuen que el penyal li fa a ir-li confessar al Montgó. Des de fa un grapat de segles l'Aitana és el meu amor. Vull que em guardes el secret, que ningú es puga enterar. Tu ja saps que el Montcabrer discret la vol festejar, però la serra de Bèrnia, com que s'al mig ho escolta, i envia les seues àguiles a contar-ho ençà i enllà. Al castell de Guadalet també ha arribat el rebot, i en saber-ho el Puig Campana pregona festa major. La notícia de les noces als peixos fa trontollar, mentre dofins i gavines s'ajunten en un abraç. Una tollina nerviosa tabarca s'acosta i a l'illa tremolosa l'igualita guarda mà. La primera lluna plena ho ha escampat per Castelló, i les illes colombretes estan fent una cançó. Penya golosa, gelosa, els ha dit als pelegrins que preparen els seus cants i que es posen en camí. Avui la serra d'Espadà li ha preguntat al Garbí: tu que estàs prop de València, saps qui faran de padrí? La serra de les Agulles fa sonar els seus penyals mentre toca la dolçaina la muntanyeta del Sal. La Murta i el Sant Sofí en veu baixa han comentat: l'Aitana, poca vergonya, el Montcabrer s'ha deixat. El Benicadell altiu al Mondover li ha xerrat, la serra de Mariola fa dies que està plorant. El Montcabrer generós a tots ens ha fet callar. Jo faré de testimoni i enhorabona al penyal. La Font Roja raja alegre canta l'aigua del Pou clar, i les runes de Montesa al Carroig han informat. A l'ermita de Santa Anna la boda es celebrarà. Sària serà padrina i el Maimó padrí formal. En sentir tan gran desori l'Aitana s'avergonyí, i a dalt de la carrasqueta ballen un balset dels pins. Somriu també Mariola i oblidant-se del seu plor. Diu que li dura a la nòvia una corona de flors. La mar promet estar quieta, les ones aplaudiran i avui a la Mediterrània serà nit de festa gran.